Veiem ara una sèrie de fórmules que ens vindran molt bé per treballar amb dates. Suposem que, per començar, ens agradaria saber la data actual. Venim aquí i el que hem de fer és premer l'igual, escriure today, obrim un parèntesi i el tanquem sense res dins, premem enter i surt la data actual, la d'avui. Si obrim el full demà, òbviament la data s'haurà actualitzat. Suposem ara que tenim aquí diferents treballadors amb la seva data d'incorporació a l'empresa i m'agradaria conèixer la seva antiguitat. Bé, doncs el que he de fer és, senzillament, premeria igual, posaria aquesta data, la d'avui, li treuria la data d'incorporació i ens sortiria el número de dies que porta l'empresa. Si el que vull saber és quants anys d'antiguitat té, el que puc fer és això el posaria entre parèntesis i el dividiria entre 365 i, òbviament, em donaria el nombre d'anys. D'aquí puc treure els decimals si vull. Però n'hi ha una fórmula més específica en calc que ens proporciona bé els dies, bé els anys o bé els mesos, segons si s'interessi. És la fórmula DATE-DIF. El que fem és seleccionar per començar la data d'inici, és a dir, l'anterior. L'anterior aquí, òbviament, no és la data d'avui, sinó la data a la qual es van incorporar. Premeria aquí, posaria punt i coma, després premeria aquí la data posterior, que és aquesta, la d'avui, i finalment, entre cometes, posaria o Y si vull anys, o M si vull mesos, o D si vull els dies. Anem a veure, per exemple, si vull els anys. Posaria això, tanco i tinc els anys. Que vull els mesos? Doncs els substitueixo amb una M i tinc els mesos. Si finalment vull els dies, prem i tinc la mateixa xifra, el mateix número que em donava abans en l'anterior fórmula. Però com veiem, la fórmula, la funció DATE-DIF és molt més immediata i molt més flexible. Bé, ara veiem una altra fórmula que és per extreure bé el dia, bé el mes o bé l'any d'una data. Imaginem, per exemple, que jo vull extreure el dia d'aquesta data. Doncs tot el que he de fer és escriure day, selecciono la data i m'extreu el dia només. Si el que vull, per exemple, és el mes, doncs poso aquí month, selecciono i em dona el mes. Si vull l'any, doncs poso aquí year, selecciono i em dona l'any. Per posar un exemple de com la podem fer servir, amb la fórmula condicional, per exemple, doncs creem aquí una nova columna que es digui bonus, copiem el format aquest i diguem, per exemple, doncs if si l'any d'incorporació és de 2012 o menor, doncs li donem un bonus, per exemple, de 100. Doncs diguem, si l'any d'aquesta data és inferior o igual a 2012, per exemple, doncs li donem 100. I si no, doncs no li donem res. Ho tenim aquí i ara ja doncs, podem copiar i enganxar la fórmula i veiem que, òbviament, en els casos que corresponen, doncs li proporciona el bonus. Veiem un cas al qual ens interessaria sumar bé dies, mesos o anys a una determinada data. Suposem que tenim aquí un llistat de productes i tenim aquí quan van ser envasats i m'agradaria conèixer la seva data de caducitat. Aleshores, suposem, per exemple, que la data de caducitat és en 30 dies des de la data d'envasat. Bé, doncs això és molt senzill. Tot el que he de fer és posar aquesta data, sumar-li 30 i automàticament me'l calcula. Dona igual que siguin 30 que sigui un termini superior, per exemple, a un mes, 60, també me'l calcula. La cosa es complica, en canvi, si el que vull és sumar mesos o si el que vull és sumar anys. Tornem a aquesta taula i aquí veiem que tenim una sèrie de treballadors amb diferents dates d'incorporació. M'agradaria saber quan portaran 100 mesos de servei a la nostra empresa. Bé, primer començaré introduint la fórmula update, que el que fa és, agafant una sèrie de números, donar-li un format de data. Per exemple, suposem que jo aquí tinc el número 19, el número 4 i el número 2. Si jo ara agafo aquí i poso date,
començo sempre per l'any, és el primer que posem que això és l'any, punt i coma, després va sempre el mes, poso aquí aquesta cel·la, punt i coma, i després poso el dia, i ho tanco, li donarà format de data, és a dir, 2019, mes d'abril, el dia 2. I efectivament és el que em fa, ¿vale? Dic que tinguem aquesta fórmula present perquè la necessitarem per entendre com plantejar aquesta fórmula. Bé, el que hauríem de fer és, primer, vindre aquí i dir, vale, si el que volem és sumar 100 mesos a aquesta data d'incorporació, el que farem és, primer, dir que el que volem és una data i comencem amb aquesta fórmula que acabem de veure, la fórmula de la data. I aleshores comencem, com dèiem, per l'any. Com s'extreu l'any d'una data? Ja ho sabem, amb la funció year. Jo dic, l'any serà aquest. Punt i coma. Quin serà el mes? Doncs serà extraient aquest mes, tanco, i li sumo el nombre de mesos que m'interessa. En aquest cas són 100. Finalment, extrec els dies, day, el d'aquí, tanco, i me diu que aquests 100 mesos de servei s'acompliran el 20 de maig de 2020. Jo ara puc copiar això i enganxar la fórmula i aquí no ens surt perquè hem de canviar el format, ho canviem a format de data, ara ja sí, i veiem que ens diu exactament en quin moment, quina serà la data en què cadascun d'aquests treballadors porti 100 mesos de servei. Si el que volguessin saber, per exemple, és quan porten 6 anys, per dir alguna cosa, vaig a copiar aquest format, copio i enganxo, i aquí vaig a posar, per exemple, doncs 6 anys, doncs torno a repetir perquè s'entengui amb aquest altre exemple, començaria, com hem fet abans, amb el format date, com es trec els anys de la data d'incorporació? Year. Ara, què he de fer? Com que li he de sumar 6 anys, aquest nombre li sumo 6, després poso aquí month, extrec el mes d'aquí, poso punt i coma, i finalment day i extrec el dia d'aquí, tanco, i aquesta serà la data en la qual portarà el treballador 6 anys de servei. Això ho podem copiar aquí i veiem que n'és el calcula també directament. Per saber si una data està continguda dins d'un termini, el podem fer de la següent manera. Suposem que tenim aquí un període d'inici d'un termini i aquí el final, de l'1 de gener del 18 al 31 de desembre de 2020. Bé, doncs suposem que tenim una data que estigui inclosa aquí dins. Posem, per exemple, el 12 de febrer de 2019. I aleshores anem a veure com comprovem si està inclosa o no. Posem, per exemple, if, i anem a comprovar les dues condicions. And, si això és major o igual que la data d'inici i això és menor o igual que la data final, doncs que posi dins de termini i si no que posi fora de termini. Premem i veiem que està efectivament dins del termini. Si ara, per exemple, el que fem és canviar-lo i posar-lo intencionadament fora del termini, en comptes de 2019 posem 2021, doncs veiem que s'actualitza. Però ara suposem que nosaltres no tenim aquestes dates de referència perquè no disposem d'aquesta informació al nostre full de càlcul i el que volem és introduir el termini directament en la fórmula. Bé, seguirem amb el mateix exemple. Anem a veure si aquesta data està continguda entre l'1 de gener de 2018 i el 31 de desembre de 2020. Doncs el que faríem és if i comencem amb l'any perquè sabem que tenim dues condicions. Si és major que la data d'inici, major o igual, i si és menor o igual que la data d'acabament. Doncs si això és major o igual que la data d'inici i la data d'inici l'hem de posar amb el format date. Si recordem, la funció date funciona començant amb l'any, hem dit que era l'any 2018, l'1 de l'1. Si és major o igual que aquesta data i l'altra condició, si D5 és menor o igual que el 31 de desembre de 2020,
i ho posem també a la funció date, 2020, el 12, el 31, doncs si es compleixen aquestes dues condicions, doncs que posi dins de termini. I si no, que posi fora de termini. Tanquem i efectivament això està fora de termini. Si jo ara agafo i el canvio i poso 2020, em diu que està dins de termini. Però l'important és que ens quedem aquí amb que la data, la referència l'hem de fer fent servir la funció date.